ens han dit que per rentar-nos les dents hem de fer com unes rodones que enganxin geniva i dent, perquè si no se'ns poden com infectar les genives. Nosaltres anem doncs a fer com una xerrada de prevenció i promoció de la salut bucodental molt general, no? Però sí que ens enfoquem molt doncs en que sàpiguen què és una càries, la geniva sangra no és normal, doncs com hi ha una gingivitis, com s'han de saber raspallar bé. Doncs ens han explicat que ens hem de com rentar les dents millor. Les activitats comunitàries doncs, les solem realitzar doncs, en centres cívics, casals de la gent gran, escoles. Jo consulto, em venen els pacients sempre derivats per l'odontòleg, ens venen derivats amb el pla a seguir, el tractament que s'han de realitzar, i realitzem doncs, des de fluoritzacions, tartectomies, higienes, segellats de fosses i fissures, molt el tema preventiu encarat a no desenvolupar la patologia.